Al vespre de la nit de Nadal, agafem 5 centaus i anem al carnisser per comprar el tradicional regal de la cuina. Un os de bou ben rosegable. L'os embolicat en un paper ben maco, el posem a l'arbre, ben amunt, prop de l'estrella platejada. La cuina sap que hi és. S'acotxa al peu de l'arbre i mira en l'aire, golaframent extasiat. Quan arriba l'hora d'anar al llit, es nega a bellugar-se. Està tan excitada com jo. D'una puntada de peu, faig fora els cobertors i regiro el coixí com si fos una nit d'estiu abrasadora. En algun lloc, un gall canta. S'equivoca, perquè el sol és encara a l'altra banda del món. Truman Capote.